Benvinguts en aquest dimecres al magazín d'estiu, a la fresca, estem i en bona companyia perquè avui parlarem de festival de música que arriba a la seva 41a edició. Estem parlant del festival Isaac Albéniz de Camprodon i avui hem convidat a que ens acompanyi en aquest plató d'estiu el regidor de comunicació de l'Ajuntament de Camprodon, el senyor Joan Sàrria. Joan, benvingut al programa. Bon dia i tot un plaer i a més... A la fresca. La veritat és que s'està molt bé, L'havia vist per la tele, el plató aquest, però no l'havia encara tingut el plaer de ser-hi i la veritat és que fa goig i s'està bé, la veritat és que fa estiu. Hem d'aprofitar l'espai que tenim i que estem en un estiu molt calorós. I tant, i tant. Joan, calorós també de música, perquè el festival Isaac Albéniz arriba a la seva 41a edició, és aquells festivals ja marcats en el calendari. Sí, és un festival, evidentment, ja consolidat de l'intèrpret universal que tenim, l'Isaac Albéniz. És un festival que s'ha anat consolidant en l'àmbit local, nacional i també internacional. Recordem que l'any passat vam celebrar la 40a edició amb una edició especial. Vam convidar gent que havien set protagonistes d'aquest festival, però això no vol dir que aquest any no continuem amb la mateixa empenta. La veritat és que hem preparat una 41a edició molt completa, crec jo, novament sota la direcció de Gennady Yudvenko, que també porta molts anys dirigint aquest emblemàtic festival, i crec que el global de les 5 actuacions, que comentarem després, Esther, crec que portarà això, un festival i un estiu musical a Camprodon dins d'aquest calendari d'activitats que hem preparat des de l'Ajuntament de Camprodon. Què representa per la població de Camprodon i per la vall de Camprodon i per al Ripollès el festival Isaac Albéniz? Moltes vegades la veritat és que tenim aquella sensació també de molts altres aspectes, de que es valora molt més el festival des de fora que no pas des de dins quan ja l'hem viscut cada any, Això està clar. Però la veritat és que pels camprodonins, i sobretot això, per la gent que ens estimem la cultura i la música i els nostres intèrprets, la veritat és que poder organitzar i poder tenir un festival d'aquest prestigi, com és el Festival de Música Isaac Albéniz, la veritat és que moltes vegades el que et deia, no en som conscients plenament de la magnitud d'aquest festival. En som conscients quan després veus comentaris a nivell nacional, a nivell internacional, o de gent que et ve de fora i diu que per ells és un goig poder prendre part d'aquest festival. És quan potser te n'adones d'aquest ressò. Per la gent de Camprodon moltes vegades és una proposta més de les que fem a l'estiu, però la veritat és que quan vas al monestir o en algun altre dels indrets que organitzem o que muntem algun dels concerts, és quan te n'adones sobretot d'aquest ressò que té el festival. Clar, juguem amb l'avantatge i a vegades el hàndicap que els ningú es profeta a casa seva, Sí. de que Isaac Albéniz és un dels virtuosos de la música. Mira, ara fa uns dies fèiem dins del curs de música una xerrada sobre la figura d'Albéniz a nivell internacional. I en un dels aspectes, perquè va venir un dels estudiosos d'Albéniz, ens deia que pràcticament no hi havia hagut cap ciutat important del territori nacional i de Sud-amèrica, de Centreamèrica, on Albéniz no hagués fet algun concert dins de les seves nombroses gires que va fer a nivell nacional i a nivell internacional. D'aquesta manera et dona a entendre la magnitud que va tenir Albéniz, on, per exemple, va fer també molts concerts a París, a Londres, a nivell europeu, a Alemanya, i és una figura que està, evidentment, comparada als grans clàssics de la música. Per tant, això, moltes vegades ens quedem amb allò de dir, ostres, no valorem, que sí, Que sí.
perquè, evidentment, Isaac Albéniz és una figura clau dins del panorama musical i des de Camprodon doncs, sempre tenim aquesta sensació de que moltes vegades és més valorat a fora que no a dins, però la veritat és que quan organitzem aquest festival la gent de Camprodon també s'hi aboca i evidentment vol estar al costat d'aquesta figura d'aquesta magnitud dins del panorama musical. De fet, l'empremta Albéniz a Camprodon existeix i és allò, només t'has de moure d'una plaça a l'altra per trobar l'empremta, Tenim la casa on va néixer, que és un dels edificis emblemàtics de la plaça de la Vila, tenim el museu, que l'hem anat potenciant al llarg dels anys, que també volem que sigui un dels elements primordials dins de l'edifici de Can Roig. Per tant, crec que sí, que hem anat fent moltes coses al voltant d'aquesta figura. Evidentment, el festival són 41 edicions, que aviat és dit, i també, com vam fer ara fa uns dies, el curs de música, en la que també et dona aquesta sensació de que, ostres, la figura d'Albéniz és més del fet que hagi nascut a Camprodon. Clar, parlaves del curs d'interpretació, és veritat que tenim un curs molt arrelat, amb nois que hi participen, però de gran talent. Sí, a més, a nivell internacional, teníem molts alumnes japonesos, molts alumnes del territori nacional que venen de la resta del país, per tant, que venen expressament durant 5 dies a participar en aquest curs que els dona aquest currículum d'haver participat en un curs de la magnitud del curs Isaac Albéniz. Això et dona una vegada més, Esther, com dèiem, aquest bagatge i aquest fet de que, evidentment, al voltant de la figura d'Isaac Albéniz hi ha quelcom més que el fet d'haver nascut a Camprodon. Aquests 5 dies que els alumnes corren per als carrers de Camprodon es respira música. Sí, perquè a més els veus, de cop i volta veus, que a més sobta, moltes vegades en el pic de l'estiu, veure joves amb els instruments a l'esquena, que van aquest any estaven a l'institut al monestir, que és on feien els concerts, i quan tornaven, evidentment, als seus hotels, es passejaven pels carrers amb aquests instruments, molts d'ells certament grans, per tant es veien, i la veritat és que feia goig, això, i encara va fer més goig els concerts en els que ens van delectar aquests alumnes des del primer dia fins a l'últim, on se'ls va atorgar les beques i també els premis corresponents. La veritat és que el curs també està molt consolidat i amb un prestigi que cada any va creixent, Esther. Doncs hem parlat una mica d'aquesta 41a edició d'aquest festival Isaac Albéniz, que anirà del 25 de juliol al 8 d'agost. De fet, és que també hi ha hagut una evolució en la música que escoltem en l'Isaac Albéniz. Sí, perquè no ens quedem només amb la música clàssica, que evidentment és un dels trets característics d'aquest festival Albéniz, sinó que busquem una vessant més en aquest sentit. Tenim un concert de jazz, també tenim un concert entorn a la figura de Pau Casals, per tant sempre intentem buscar alguna cosa més que el fet de la música clàssica. Volem veure com ha evolucionat la música d'Albéniz a través d'altres elements que introduïm, com és, per exemple, un concert de jazz. A més, 2 concerts d'ells gratuïts. Comencem per el primer, que és el que dona aquesta obertura i que, a més, podríem dir que segella aquest amor de la gent de Camprodon amb Albéniz i Albéniz amb la gent de Camprodon. Sí, ja fa uns anys que obrim i per nosaltres és un plaer poder obrir el Festival Albéniz amb l'actuació de la Coral Camprodon. De fet, ja fa uns anys que la Coral Camprodon és la protagonista d'aquest festival, és la protagonista d'obrir-lo, amb un concert, a més, molt especial, perquè el fem és totalment gratuït, el fem als jardins del monestir, que si el temps acompanya és un indret pràcticament com això. Com això? Sí, o sigui, podríem traslladar el plató als jardins del monestir, envoltat de natura. La veritat és que fa goig, i aquest any els convidats, a banda de la Coral Camprodon, és la banda simfònica suburban de Sitges, que ens oferiran un concert amb el nom d'Albéniz a banda. Per tant,
creiem doncs, que aquest concert serà una bona manera de començar aquesta 41a edició del festival. Això passarà el dia 25 el dia de Sant Jaume, el 25 de sí. juliol, als jardins, com dèiem, del monestir de Sí. Sant Pere de Camprodon, amb entrada gratuïta, 7 de la tarda. Realment la coral s'ho està treballant. Els hem convidat a que ens vinguin a parlar una mica d'aquest concert que... Ells estan molt il·lusionats sempre i els hi fa És un dia molta especial il·lusió. per la coral, Sí, els hi fa molta il·lusió i ells ho tenen molt marcat en el seu calendari d'actuacions, aquest inici del Festival Albéniz. La veritat és que per ells és un plaer i també és un dia de nervis, perquè evidentment canten a casa, en el marc del Festival Albéniz i en el marc del primer concert, per tant, ells donen el tret de sortida i per ells també és un dia de nervis i és un dia de molta il·lusió, la veritat. I ara ja passem a aquella setmana que serà una setmana de música, perquè el dia 4 d'agost, com deies, aquest concert en commemoració del 150 aniversari del naixement de Pau Casals, un dels grans amb un dels grans. Sí, de fet, un dels personatges que, a més, va sobrepassar el fet estrictament musical. Per tant, estem parlant de dos grans, l'Isaac Albéniz i, evidentment, Pau Casals, amb aquest concert que forma part dels actes del 150è aniversari del naixement d'aquesta figura cabdal dins de la música catalana i internacional. És un concert que és molt esperat, és amb el trio Freixes, amb Alba Ventura al piano, una de les grans virtuoses i de les grans intèrprets de la música d'Albéniz, de Tatekit Khatchatrian, ara em semblava que em sortiria el violí, i de Laia Puig al violoncel. Per tant, tres grans de la música interpretant un gran de la música com és Isaac Albéniz i homenatjant una de les figures cabdals de l'àmbit musical, de l'àmbit nacional i internacional, com és Pau Casals. Del dia 4 ens anem a l'endemà, però marxem del lloc perquè ens anem al que vau fer una prova fa uns 3 anys, si no recordo malament, i realment la gent ho ha aplaudit, no el següent. O sigui, ens anem al Passeig Maristany. Sí, ens ho han demanat diverses ocasions, no només de fer un concert del Festival Albéniz, que com deies ho vam provar-ho ara fa uns anys, sinó per fer altres actuacions musicals. La veritat és que l'indret és impressionant. Estem parlant del Passeig Maristany, d'un dels indrets més emblemàtics i característics i estimats de Camprodon, i tindrem això, el concert de Telva Rojas, que ens oferirà, com et deia, una de les propostes més singulars, que és un concert de jazz. És una de les intèrprets que ha sapigut treballar el que és la figura d'Albéniz amb altres àmbits musicals, en aquest cas a través del jazz, i acompanyada de 6 músics que segurament ens oferiran un dels moments cabdals i estel·lars i també més esperats d'aquest concert, d'aquest festival. Un concert que també serà gratuït i, com dèiem, ens permetrà traslladar la música a un dels espais més emblemàtics de Camprodon. Esther. Doncs tornem al monestir de Sant Pere, perquè el dia 7 ja els deia que ja és una setmana d'aquelles musicals, perquè estem parlant del 4, 5, ara ens en anem al 7, que arriba el duo Fortecello. Sí, el duo Fortecello, format per Anna Mikulska al violoncel i Filip Argenti al piano. És un concert en el que novament recuperem la música de cambra, que torna al monestir de Sant Pere. És un dels marcs al monestir de Sant Pere on la sonoritat fa especial qualsevol interpretació, i en aquest cas la interpretació d'Albéniz. De fet, s'ha convertit, entre cometes, en una de les seus fixes del festival. Per tant, podrem gaudir de la música d'Albéniz en aquest monestir de Sant Pere, i la veritat és que és un concert també molt esperat del duo Fortecello, i, com deies, concentrant, perquè el festival, això sí que ho hem fet en aquests últims anys, pràcticament els hem volgut concentrar en una setmana, 10 dies com a molt, reduint el nombre de concerts, però sobretot emplaçar-lo en una setmana, perquè creiem que és el que la gent ens demanava, de concentrar aquests concerts en una setmana, que és la setmana del festival. Dia 8. El dia 8 jo diria que és el dia per excel·lència a Isaac Albéniz. És la seva suite Ibèria,
No la toca tothom. No, és l'obra cabdal. La veritat és que és una obra molt complexa, estem parlant d'una durada de pràcticament 3 hores, que ara des de fa uns anys sí que l'hem partida amb 2, hi ha un petit descans, però la veritat és que els primers anys els intèrprets la feien d'una tirada, o sigui, pràcticament 3 hores al piano, que és el que dura la peça magna d'Isaac Albéniz, aquesta suite Ibèria, i la veritat és que no tothom és capaç d'interpretar aquesta peça. Aquest any ens acompanyarà José Luis Bernaldo i la veritat és que nosaltres aprofitem aquest dia també per oferir-los la medalla Albéniz i per tant crec que molt treballada i molt ben guanyada a la gent que es veu capacitada d'interpretar la música i, en aquest cas, la peça cabdal d'Albéniz, com és la suite Ibèria. O sigui, la medalla l'entregueu sempre a la persona que interpreta la suite Ibèria. Sí. 41 edició i altra 41 persones o alguna ha repetit? No, perquè la medalla Albéniz si no vaig errat, les primeres edicions no s'entregava, es va començar a entregar, ara no sé, et podria dir... Ara no sé si és a la desena o entre la desena i la 30 i escaig persones diferents, eh? Sí, la veritat és... Pianistes de gran prestigi. La veritat és que costa, Costa perquè no és que no hi hagi gent capacitada, sinó que a la gent li costa, durant això, el que dura la peça d'Albéniz, que són quasi 3 hores, interpretar-la, perquè a més els entesos, jo la veritat és que no hi entenc gaire, però els entesos diu que és una obra molt complexa, que té... I la veritat és que si ho sents et dona aquesta sensació, Té molts altibaixos, és molt dinàmica, hi ha fragments més lents, hi ha fragments molt dinàmics, per tant és d'una complexitat. I has de transmetre també les notes musicals. Sí, has de transmetre evidentment aquestes sensacions. El piano ens dona aquesta facilitat, no?, de dir, no només estem interpretant una partitura, sinó que estem transmetent música. I moltes sensacions, aquests grans pianistes que arriben a Camprodon de prestigi són capaços de transmetre cada un de la seva manera. Sí, perquè diuen això, que no hi ha dues interpretacions iguals, i la veritat és que no, Cada any, sobretot els que hem tingut el plaer d'escoltar-la, cada any és diferent, I Joan, esperem que aquest any ho sigui. I tant, i que segur que serà fantàstic, a més amb aquesta entrega de medalla Albéniz al monestir de Sant Pere. Això serà el dia 8, recordin, a les 7 de la tarda. Si volen comprar entrades, albéniz.cat, aquí trobaran totes les entrades per poder participar d'aquest festival Isaac Albéniz. Jo deia, l'Albéniz se suma a tota aquesta oferta lúdica, cultural que teniu a Camprodon aquest estiu. Sí, començant ja... De fet, ja han començat, per aquest passat cap de setmana, entre d'altres, vam tenir la inauguració de l'exposició de cartells de la Guerra Civil, la presentació del Centre de la Imatge de Camprodon. Aquest proper cap de setmana els Gips són protagonistes, amb el Camprodon Terra de Gips, i la veritat és que no parem amb sardanes, amb havaneres, el Festival Albéniz, que inundarà els primers dies del mes d'agost. I no ens oblidem de la vessant més esportiva, com és el torneig tradicional de futbol sala de Camprodon, que durant 3 setmanes del mes d'agost, pels amants del futbol sala i pels que els agrada passar una bona estona, la veritat, perquè al final es converteix això en un aspecte social de l'estiu, anar al pavelló Llandrius i gaudir del torneig d'estiu. Què té aquest torneig? Que sigui capaç d'aglutinar a tanta gent any rere any? No ho sé, perquè aquest any, mira, si l'Albéniz complim 41 anys, el torneig, si no vaig errat, compleix 45. Per tant, Déu-n'hi-do, els anys que portem, a més de forma interrompuda, només es va deixar de fer l'edició del Covid, l'edició del 2020, i en la resta portem des de fa 45 anys organitzant aquest torneig, que és tota una sensació. La veritat és que si la gent no hi ha anat... És que és per provar-ho, És per provar-ho perquè... Els hi dic jo, Sí, perquè no és allò de dir, veure... A més, està obert a diverses categories, des de les 4 de la tarda fins a la 1 de la matinada pots veure partits de futbol sala des dels més menuts, des dels nens de 6-7 anys, fins a la vessant femenina, veterans i la vessant sènior. Per tant,
de tota mena d'edats i això, i una manera diferent de passar les tardes d'estiu a Camprodon. I com tu deies, no és que només hi vagin els amants del futbol No, la o veritat del és que futbol ja sala, ha sobrepassat perquè l'àmbit jo crec que és social. un lloc de trobada, és allò de dir, estem treballant, al vespre ens anem al pavelló a passar una bona estona, a xerrar, de tant en tant veiem la pilota com es mou, i acaba sent un lloc de socialitzar, que també és molt bo. Sí, de socialitzar, un lloc de trobada i un lloc d'això, de deixar els problemes aparcats per un moment i gaudir de l'ambient d'estiu a Camprodon. Doncs moltes gràcies a Joan Sarri per acompanyar-nos, és el regidor de Comunicació de l'Ajuntament de Camprodon i Promoció Econòmica, presentant-nos aquest 41è Festival Isaac Albéniz, 25 de juliol. La primera cita la tenim amb la Coral Camprodon, que els hem convidat perquè ens vingui a explicar què interpretaran, però sens dubte és un festival ple d'emocions per als amants de la bona música, amb aquests dos concerts gratuïts, el concert inaugural amb la Coral Camprodon i el Tel Roja al Passeig Maristany, i el Béniz, que inundarà també el monestir de Sant Pere de Camprodon amb moltíssima música per cloure amb aquest 8 d'agost, amb aquesta suite Ibèria, interpretada enguany per José Luis Bernaldo de Quirós, que també s'emportarà la medalla al Béniz. Gràcies. Tot un plaer, com sempre, Esther. Igualment. Gràcies, de veritat, per acompanyar-nos. Si tornes, ja saps que estem aquí a la fresca, Molt bé, doncs. Gràcies. Vinga. Ens anem a la pausa. Tornem tot seguit. És que de veritat que estem la mar de bé aquí a la fresca. Tornem tot seguit. Fins ara mateix.